Benvinguts un dia més al canal amb la secció final de cursos musicales. Tenim avui a Chorus Line. Chan, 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 chan. Aquí la pel·lícula, mira, després l'acostem una miqueta. Sí. Pel·lícula de quin any era? De la pel·lícula no sé de quin any era. Després ho direm, sí, perquè està aquí posat, sí, amb tot, sí, el d'això. Amb el Michael Douglas. Aquí, el viejuno és tu. Sí, sí, sí. Porta el, a veure, de qui porta el nom? Bassany. Ah, això, clar. És que ens posàvem el, sí, els noms, perquè a vegades com que quan no hi havia videoclubs, els, sí, petits, ai, no hi havia el Netflix ni, sí, tot això, doncs, em deixes la pel·lícula, no sé què. Llavors t'havies de posar el nom i anaves deixant ens pel·lícules. Ens deixàvem les pel·lícules! Sí. Anem a parlar de Chorus Line, el musical. Direm que... És que tenim una xuleta. Sí. Però, o sigui... Sí. Un musical de John Kenrick, estrenat en el Off-Broadway a l'any 1975. Què és l'Off-Broadway, Aurora? Pues lo que ven sent el underground. El underground. El underground. Exacte, o sigui, la, sí, programació... Extraoficial, o sigui, sí, aquí tindríem, sí, com a oficial... Pues el Tívoli, el Victoria, sí, Polo, el Goya i tots aquests... I llavors tots els altres, així més petitets, que no coneix ni Déu, de teatre... Com el Llantiol, per exemple, de tota la vida, que és extraoficial, doncs això, seria com així. Però de seguida ho vam veure i va dir... Esto mola! Mola mogollón! Mola molt! I llavors aquest mateix any van anar en els grans teatres de Broadway allà a la Quinta, exacte, Avenida i... Chorus Line, el musical... Mola que te cagues! Exacte. Aurora! Bueno. Això haurem de posar pit! Doncs això, jo m'he apuntat aquí, a veure, el lletrista diu l'Edward Cleven, el libretto és del James Kirkwood i després... I aquí posa complet del John William, que no vam entendre el que era. Jo crec que són els que, on nosaltres entre la informació, els que... Els que van recopilar. Exacte. Si algú ho sap, doncs que ens ho diga. Exacte, exacte. I ja està. Aquí diu també Assim de fàcil. Assim de fàcil. Aquí diu també que el William Mackay va ser un dels que va fer el musical, juntament amb John Kenrick, que el va crear. De què va? Doncs és un càsting per fer el gran espectáculo nuevo mundial del món, gran famós i així. Llavors, doncs, la gent, els actors, van al càsting, fan el càsting, els agafen o no, uns se'n van cap a casita i els altres pues, fan això, i llavors doncs, tota l'obra, que comença des del càsting, amb triar i tot això, que fan al principi una coreografia que mola mogollón, que és superxula, en el musical, en la pel·lícula és una mica diferent, i què anava a dir? Que s'ha de talsar del cel. Que explica les interioritats, o sigui que darrere de tota aquella purpurina i de tot aquest tararà, no sé què, què és el que hi ha, el treball dur del dia a dia, que molt sovint la gent es pensa que tots són flors i violes en el món de l'artisteo. I com han arribat fins allà, i totes les coses que els hi han passat, i tots els prejudicis que hi havia, i tot això, i he de dir que és la primera obra de teatre inclusiva, diria, del món entero, perquè allà hi ha tropecientos, no, quants n'hi ha, 12 actors. No me'n recordo. Em sembla que són 12. Sí, sí, va, sí. Els que tenen com més protagonista. Sí, els que tenen com més protagonista i hi ha de tot. Sí, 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 sí. I expliquen una mica la dificultat del no encaixar en un patró concret. Sí? Aleshores, a l'any 1985... Això, de la pel·li. Es va estrenar la pel·lícula. Amb el Michael Douglas fent de director de càsting. Que era l'únic que no ballava. Exacte. Però bueno, a la pel·lícula no balla, en el musical sí. Que no surt el Michael Douglas en el musical, no? Bueno, hi ha moltes versions i sí, ja després explicarem. Després especificarem. Després, la prota femenina, qui ens vam apuntar, era l'Alison Reed. I, a la pel·lícula. A la pel·lícula, exacte, sí. I expliquen una mica doncs, la història d'amor que hi ha entre el Kirk Douglas. El Michael Douglas. Ai, això, el Michael Douglas i la protagonista, exacte, o sigui, la pel·lícula és que no me recordo com es deia en el nom la Cassie? No, el nom del Ostres, Michael no. Douglas, no me sí. recordo no me viene a la mente a mi Zach, això. Sí. I després hi ha una història ai, amor, sí, sí, ai, sí. Que es coneixen de fa molt temps i no sé quantes. Aleshores, una curiositat d'aquesta de la protagonista de l'Alison Reed que resulta, nena, què? Que va fer la pel·lícula de High School Musical i era la profe de teatre de l'escola.
Què m'estàs container? Que jo deia a mi, aquesta dona em sona, però clar, de, si de 40 clar. Anys més tard, pues, dius, hombre... Tant, pues... tant com 40 no, eh, nena? Tant no, però, com 40... Però 30 sí. 85, 95, 2005... 30. Doncs això. Aleshores, anem a veure. Què se'ns ha fet interessant d'aquesta pel·lícula? Doncs això, que hi ha molta gent, molt variada, molt variopinta, i que el director busca, pues, això, que hi hagi molta varietat de gent d'alts, baixos, més d'una manera, més d'una altra i així, i que puguin fer al final de tot un ball exactament tots iguals, a la mateixa d'això, movent tots a la vegada. Sí, exacte, que ho aconsegueixen efectivament, però és això, el director també els vol conèixer com a nivell molt personal, a nivell molt íntim. No només busca bons ballarins o bons cantants o bons actors en si, sinó que va una mica més endintre, no? En l'intríngulis. I llavors, durant l'obra, cada personatge explica tot. Exacte. El que viene siendo su vida de... Pip! Que ha tingut. Exacte. Comencem amb el personatge de la Val Clark. Bàsicament, aquesta dona ens explica el seu problema, que de fet ho tenen molt això, els ballarins, sobretot, i també els actors, que al final tu pots saber ballar molt, tu pots ser molt fantàstica, molt estupenda, però el físic té una importància terroríficament brutal. Sobretot, més en la dansa clàssica, sí. Que també, o sigui, en tot en general, però la dansa clàssica, per exemple, es busca bastant, que sigui la noia de metro, no sé, m'ho invento, metro 60, molt primeta, i amb una condició física que siguin totes iguals. Sí. Aleshores, doncs clar, si tu ets més baixeta i tens més curves, pues et diuen, sí, bailes molt bé, però... Però no és el... Sí, i això en el teatre, en el cinema, passa a... Contínuament, i aquesta personatge de la Val el que explica és: jo vaig arribar a Nova York des del poble amb tota la meva il·lusió del món, havia estudiat no sé quants milions d'anys de ballet, arribo als càstings i què em diuen? Que de dansa et posem un 10, però de física et posem un 3. La cara que se't queda tu quan vas un dia i un altre, un dia i un altre a les audicions i et diuen això. Tot el que la senyora decideix anar-se'n, que no diem que sigui la solució, però és el que aquesta dona fa i és el que dona explica, se'n va al cirurgià plàstic i li diu: mira, posa'm pits, posa'm cul, i així m'agafaran per treballar. I efectivament així és, ella triomfa a Broadway, bàsicament perquè es fa la cirurgia plàstica. Què en pensem d'això? Pues que no. O sigui, a veure, no. Que si tu tens un problema de salut i t'has d'operar i així, doncs, o sigui, són dues coses diferents. Però per estar més mona, pues, escolta, mira, si tu no t'agrada el teu cuerpo, pues ve al psicólogo. Clar. Però és que no estem parlant de que no els agrada no li agrada a ell el seu cos, no els agrada els que ella vol la feina, i, o sigui, potser seria el moment de que això ens ho fessin mirar tots plegats, que sí, directors de càsting d'aquest planeta a la Terra, Doncs això, aquesta és la Val. Anem a veure què li passa al Richie Walters. Hey Richie. Què li passa al Richie? Doncs el Richie, hem de comptar que aquest musical està escrit el 1975 i la pel·lícula és del 1985 als Estats Units de Nord-Amèrica. Ho dic per posar el context. Vale, perquè és el mateix d'ara. No és el mateix que l'any 2023 ni que l'any 50. Exacte. Ni que el 825. Què li passa al Richie? Doncs el Richie és negre. Lo tiene todo. És gay? I què més li passava? I clar, té un problema amb sortir de l'armari i amb la família i amb això, tot. En aquell moment era un poema, això. Total, que quan va sortir de l'armari... Bueno, o sigui... Imagina't, en la societat... Ah, i ballarí. En la societat puritana dels Estats Units de l'any 1975 et surt un senyor amb tot això, i a més el senyor es presenta a càstings a Nova York. Era, en el seu moment, una revolució. I diu, que soy gay. I tot... Exacte. Ara et diuen i et diuen... Vale. O sigui...
I què? Encantada. Com si no haguéssim vist una persona de 4.000 milions de colors en la vida. Vull dir, però en aquell moment la pel·lícula era provocadora precisament perquè posava damunt de la taula tot això. Un senyor negre gay als Estats Units a l'any 1975 buscant feina de ballarí. Això, senyors i senyores, era un problema. Ara ja no. Ara ja no, afortunadament. Gràcies al cielo, bendito. Exacte, però gràcies a que va haver-hi aquesta gent que va posar tot això sobre la taula, avui podem dir que això està ja, no direm que superat, perquè no està superat, no ens enganyem, però sí estem en un altre estadi de l'existència. Que et diu algú, escolta, no sé què, i diu, calla-te, tix. Exacte. O sigui, en el sentit de, és que aquesta persona és... I? Quin problema hi ha? És una persona? Sí, doncs. Pues. Ja està, ja sí, està. Que no, no fa falta més. La Diane, un altre dels personatges de A Chorus Line. La Diane té també una mica, té el mateix problema, una senyora porto-riquenya, ella i el seu germà, 6 anys. Clar. Als Estats Units, en el 1975. Exactament, una senyora porto-riquenya ballant, fent ballet, cantant i demanant feina a Broadway. Doncs sí, senyors, també tenien un problema aquesta gent. També pel físic, evidentment, clar, perquè no és el mateix. No encaixaven amb el perfil de la dona rossa, mega bonica, espectacular, que en aquella època és el que hi havia. El color de pell, pues una mica també el mateix que li passava a la Val Clerc, una miqueta així. Exacte, exacte. Tenen, o sigui, bàsicament A Chorus Line posa sobre la taula tots els problemes que ocasionen els ballarins, perquè bàsicament parla de ballarins, però no només, també els actors, tots els problemes de la imatge corporal, que són problemes que sí i no, clar, perquè si tu, per exemple, fas una pel·lícula en què vols posar de manifest els problemes de Hawaii, de los hawaianos en el siglo XVIII, pues si poses una senyora rubia, alta i blanca com un d'això, pues dius, hombre, pues és, no. És raro. O sigui, hi ha una part pues no, que pots entendre-ho, però l'altra part és lidiar amb el dia a dia d'anar un càsting darrere un altre i de que al final de tot tu vegis que l'única cosa que importa és si tens aquí una piga o la deixes de tenir, o ets més blanca, o ets més morena, o jo què sé. O no sé, anem a fer una pel·lícula de los vikingos i em poses allà una persona africana, dius... És raro. Pot ser molt bon actor d'això, però dius, home, si estàs tractant de los vikingos... Clar. Clar, però imagina't el pobre home, actor africà, buscant a una porta o a una altra, que dius, pues escríbeme algo pa mi també, no? Digo, clar, estaria bé que escrivíssim per tothom. Que mira que hi ha obres, o sigui, que es poden fer... Es poden fer un milió de coses, que ja em diràs. I hi ha llegendes i cuentos i de tot, de tots els països i de tots els això. Pues agafes i dius, en vez de fer la Frozen, per dir-te algo, que Frozen, pues hielo, i pues tens un imaginari, hazme, jo què sé... Mil coses que pots fer. Fire! Exacte. O com hi havia abans quan eren petites, que hi havia el Capità Planeta. Sí. Que eren 5 nens que de cada un d'un país i feien aventures. Pues... Doncs ja està, s'adapta. Sí, s'adapta a la realitat que tenim, que és la que tenim avui en dia. Doncs això, anem a parlar una miqueta de les curiositats. Direm, ja ho hem dit abans, que sí, sí, de Broadway, que es va estrenar el 75, i el 76 es va estrenar a Londres, al West End. Allà, al West End és com si diguéssim el Broadway londinenc. I després aquesta obra s'ha estrenat més o menys a moltes ciutats, a Buenos Aires, aquí també a Barcelona, que ara hi ha mateix l'Antonio. L'Antonio Banderas, el va dirigir i així, però va fer una mica i després em sembla que ara ja no ho fa ell i així, però bueno, no sé si estan de gira encara o sí, què, però la va fer l'Antonio. L'Antonio Banderas, i després nosaltres hem de dir que una de les versions que es van fer als Estats Units la va fer el Mario López! Qui és el Mario López? El de Salvados por la Campana, el Ashley Slater, que quan eren petites tots... Salvados por la Campana! Sí, hi havia el Zach Morris o Norris o no sé què i el Ashley Slater, que eren guapíssims els tots dos. Per l'època, perquè ara tu ho veus i dius... Sí, ara tu veus i dius, en què carai pensava jo en aquell moment des dels 90? O venen els petits, els ensenyes i et diuen. Però que nosaltres... I això què és?
A nosaltres ens va fer molta il·lusió saber això i per això ho hem dit al final de tot. Doncs això és tot. Oh, edició, que m'havia oblidat de dir una cosa que no vam apuntar, que vaig dir, jo ho apuntaré i no d'això. Volíem parlar de les músiques. Les músiques. Les músiques molen mogollón. Sí. Més, hi ha tot de cànons i d'això, sí, són cànons, no? Sí. D'això que uns van cantant una cosa amb la mateixa melodia, uns canten una cosa, els altres canten una altra, uns dels altres van fer això, o sigui, és una locura. O sigui, per fer allò n'has de saber molt, perquè, o sigui, sí, en sí, dos sí, palabres, sí. Impressionante, vale? Baixos, deixarem els links i així, i clar, no només és que siguin les cançons, les coreografies sí. del musical, de sí. la peli també, eh? Però les coreografies del musical, algunes que he vist així per YouTube i això, també són brutals. Sí. S'ha de dir que mentre uns fan una cosa, les segueix, i llavors tu veus allà tot de gent ballant i així, s'acaba la cançó i fum! I tots en línia. Van parlant, no sé què, comença l'altra cançó, comença a d'això, i tots en línia. I sempre acaben tots a la mateixa posició de tot el rato. I mola, o sigui... Està molt ben feta. Està molt ben feta. Sí, el nivell era molt alt. És molt alt. És molt alt. Que un moment, que si voleu que aquest canal segueixi funcionant, li podeu fer un clap en el clap clap, li podeu donar també al YouTube, subscriure's al canal, donar-li la campaneta perquè us avisi quan posem vídeos i bla bla bla, bla, bla i que ens veiem. A part que ens veiem, que si voleu que anem explicant més anècdotes dels personatges, perquè n'hi ha 12 i vam pensar perquè no es faci llarg, agafem sí, 3 sí, sí, sí. I després pues, ja anirem fent altres. Doncs pues, que ens ho podeu dir, podem anar fent... Que si voleu més anècdotes ens ho dieu. I de mentre ens veiem la setmana que ve. Adeu!